Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'Oratge. L'agost ha començat amb calor, amb moltíssima calor, amb calor extrema. La tercera ona de calor d'aquest estiu està sent la més forta. Avui les temperatures toquen sostre. A partir de demà comencen a baixar, però la calor no se'n va. Simplement apretarà una miqueta menys, perquè en les últimes hores ha sigut impossible dormir. Només a última hora de la matinada han baixat lleugerament les temperatures, però durant tota la nit ha sigut molt bascosa amb temperatures altíssimes. De moment, la nit més calorosa del que portem d'estiu. A més, durant tota la nit les temperatures han estat marcant valors molt alts i no ha sigut fins a l'última hora quan han baixat un peliu les temperatures. I demà tenim notícies una miqueta més bones, o no tan roïnes, perquè demà baixen les temperatures i fins i tot podem tindre algun ruixat o alguna tronada a les zones de més al nord de la comunitat per acomiadar aquesta tercera ona de calor. Les temperatures nocturnes vegen junt a la costa 25, 26, 27 graus, però només s'han registrat fa escasses horetes, a primera hora del matí, entre les 6 i les 7 del matí, i a les comarques de l'interior s'ha dormit una miqueta millor, tampoc molt, temperatures de 20, 21, 22 graus, a les comarques més centrals entre els 22 i fins i tot els 25 graus. Un dia boirós, calitjós, amb mala visibilitat i amb molta calor, perquè avui també les temperatures màximes quedaran altíssimes, temperatures que encara a les comarques més centrals tocaran els 42, 43, 44 graus, i en punts de la costa, perquè es facin una idea, està previst que a Alacant la temperatura màxima arriba als 33-34 graus, també 34 graus per a València i fins i tot més alta, 35 graus a Castelló de la Plana. Per tant, un dia en què no hem dormit, però tampoc es podrà viure al centre del dia amb aquestes altes temperatures i aquest ambient tan bascós. Demà divendres, algun xicotet canvi, no s'aprecia l'esquema de la situació meteorològica. L'anticicló continua a l'Atlàntic i al centre d'Europa, les baixes pressions damunt la península ibèrica, vents fluixos, variable, però esperem que, com es pot veure al mapa de 1.500 metres d'altura, els colors càlids, els colors més foscos, es desunflen una miqueta i les temperatures baixen 5-6 graus. Farà calor, però no aquesta calor extrema de les últimes 48 hores. I sembla que dissabte torna a reforçar-se una miqueta aquests colors càlids a les comarques de l'interior, on pujaran les temperatures. I diumenge, ja s'avisa, tornem als 40 graus. Però demà serà un dia més suportable. Ambient bascós de matí, temperatures lleugerament més baixes per la nit, i al centre del dia, temperatures que baixaran 5 o 6 graus. I atenció, aquestes tronades que després formaran a les zones de muntanya, pensem que del nord de València, nord i interior de Castelló, sempre amb el perill de que alguna tempesta pugui ser seca, i el perill que comporta això de cara als incendis forestals. Dissabte, sol, calma, estabilitat i temperatures un peliu més altes, especialment a les comarques de l'interior, 1-2 graus més altes que demà divendres. Diumenge, de nou, anem als 40 graus, un dia molt calorós, sobretot al centre de la jornada i al centre interior de la comunitat. I dilluns començarem la setmana només podem anunciar un lleuger descens tèrmic de 1 o de 2 graus com a molt, i l'oratge que continuarà sent estable i assolellat.